Per restar, per tant, podem fer servir el numeràtor, la recta numèrica o l'ascensor. Hola, per restar podem fer servir la tècnica numerator, com aquesta. Aquí tenim el 243 menys el 186. Llavors, com és el més gran, el 243, el ficarem a dalt. I el que tenim de restar és el 186 a baix. Llavors, al 3 li tinc de restar 6, però no puc. Obro les 4 bosses que tenia i me n'enduc una. I llavors, amb la bossa l'obro, tinc 10 fitxes, li sumo el 3 i me'n queden 13. Llavors, per treure-li el 13, podem dividir, com per exemple el 6, en 3 i 3. Li trec el primer 3, me'n queden 10, i l'altre 3, que me'n queden 7. A les 3 bosses que tinc, li tinc de treure 8 bosses, però no puc. Llavors, a les 2 capses que tinc, me n'enduc una i me'n queda una, i a la que m'he endut, obro les 10 bosses i li sumo el 3, que me'n queden 13. El 8 el divideixo en 5 i 3 i li trec primer el 3, que me'n queden 10. I menys les 5 que tenia del 8, me'n queden 5. Llavors, tinc una capsa i li tinc de treure una. En total no me'n queda cap. O sigui, el total és 57. Per restar amb la recta numèrica hem de posar aquest número, que en aquest cas és 243, i treure-li 186. Llavors, aquest 100 del 186 li traiem i aquí posem el que ens dona. Llavors aquest el tatxem per no equivocar-nos. El 8 el partim en 2, en 40 i 40, i el 6 en 3 i 3. Llavors li traiem 40, que dona 103, i ara el tatxem. Després li traiem el 3 i dona 100. Després li traiem l'altre 40 que tenim i dona 60. I també el tatxem. I per últim el que falta és el 3, que dona 57. I aquest és el resultat. Però també podem fer servir la tècnica de l'ascensor, que és molt semblant a la recta numèrica, i us expliquem com funciona. Per restar 243 menys 186, fiquem el 186 i aquí li sumem 4 i fa 190. Li sumem 10 i fa 200. I ara sí que li podem sumar els 43 i dona 243. Ja per ficar el resultat hem de sumar això, que dona 57. I el resultat és això.